Vaig a llegir el llibre Pasqual, de l'autora de Nules, Marisol González Felip. És un llibre en el qual l'autora ens parla del seu avi, Pasqual, mort a l'edat de 29 anys. Ella no el va conèixer, però li parlarem molt als seus majors a sa casa, i un dia escrigué aquest llibre. Un llibre que Marisol ha dit moltes vegades que va escriure del tiró. Jo també vaig a intentar llegir-lo del tiró. El llibre porta una dedicatòria que diu: a la memòria de Pasqual Felip Manrique, l'avi que s'esvaní de sobte en un núvol gris. A Soledat, Felip Cases, la seva filla i ma mare. Després porta una cita amb uns versos de Federico García Lorca que diuen: ay, qué furia de amor, qué hiriente filo, qué nocturno rumor, qué muerte blanca, qué desiertos de amor iban hundiendo los arenales de la madrugada. Només un aldarull d'ombres t'ha cenyit la nit, o l'abisme de freda gabardina que fores. En la llunyana contalla en què m'has existit només, Pasqual, un mot i una partença grisa en el pupitre de solituds que t'esperava. Un retrat trist a la paret dels meus primers passos, un pitxeret en blanc que t'evocava les sopes i el riure apaivagat de la pluja a les teulades. A recer de soledat he sabut del teu pit, de la llet i de la malta dels teus esguards. He conegut la pinta amb què em triaves primaveres i em ratllaves l'aire de records ensucrats. He sabut que fores pare i humil calavera, atleta i geneta trenc d'alba i a poca mort. Te n'anares, Pasqual, sense tocar-te un genoll, al gener gelat geniu de llerds a les genives, sense conèixer-te les mans ni la lluna del cor, ni els grisos cabells que et desfeu l'angina muda. El teu darrer glapit, com una guerra, estremeix la planeta i l'amagatall de les cortines, i a les telles d'un sambori llarg i de dol, una nina, amb trenes, et cerca sota la pols. Tota l'eternitat et capara a la butxaca, mentre la pluja encara t'asseca la roba en el somni de fang de les mareselves. Fou l'any 36, 36ena memòria de despulles i espills que et retrata al cementeri. Mai no he sabut fer caragoles, porrons ni núvols d'aigua per a la teua veu assedegada, ni coure't poemes en taulelles de silenci per al teu descans de lliris. Però tu em fas l'ullet, avi de sol que habitares la casa del fred, des de la insomne caseta del teu destí blanc. T'he resat Pare Nostres de cendra i misteris, t'he mirat en la mineta que surava en l'oli, he escarbat la sal del teu somni d'albatros blau i m'he conegut en la sang de les papallones que festejaren l'or i la flor dels teus queixals. Tota la vida t'he estranyat en l'engronsadora, en els fanals de meló de tots els estius que no visqueres, en el blat tendral de la mare i en el foc de pixar-se al llit. Un pilonet només era testimoni de la teua paciència, l'únic senyal per a una infància de pedra. A l'enderroc de les tombes la vida creixia, als teus peus, com una vella sola de sabata. No em conegueres la bicicleta de 3 rodes, ni espirris, ni els àngels, però jo trencava estàtues africanes i ratllava parets de color rosa mentre t'inventava uns ulls i una carn i castells de colors a les fosques.
T'he convocat, Pasqual, al roser silent del somni, a la música dels sornetes lilàs, i no t'he sentit mai dir que la vida cansa, només fanals de flames florides t'han guaitat, el gest. Al pit immarcessible que et bategava els anys i les cireres, he escrit els primers contes, i recorde un tren de cames llargues i fum negre que travessava preguntes del neu en l'hivern, i els teus braços plens que m'acollien secrets. En la membrança dels pinyons i dies de Pasqua arreles, colombaire del fred, el teu dolç crani a la terra del meu cos, i esdevens el príncep de totes les illes amb llunes en blanc i negre. La matinada plorava fars de mantells negres i tu lleies al mig del dalt com un gesamí. T'inundaven els braços papallones de sang i de bat a bat et fenyia el somriure l'aigua. Dones d'alba i de foc pastaven el silenci i el plany en la llar de la pena mentre et miraven. Mariner de roselles i guardavent de mars, mort entre dunes de pous i arena eterna. La nina de 2 anys tot ho recorda mullant la ploma al tinter del temps. A les llibretes plou l'ombra de la teua absència i a l'aixovar els ocells broden la primavera en gris claret. La jove que fa ballar el teler i pedala cou al fort dels seus ulls, sospirs per als teus geranis. Habitares la terra com un diamant viu, arrel amb destí de pètals i extremitats. Tenies les cames brodades de gespa viva i 29 Nadals a l'escaire del teu goig, un testament d'alè a les galtes de l'hivern i un cànter de sal i de lluna en soledat. La cintura cremada de grills silenciosos i un record remot d'una mort que trontollava en la vela d'un carro a la vora del tren. A patades desafiaves fosques tenebres i la teua alegria, com un llampec dolcíssim, enamorava oasis de palmeres amb rostre. Tot el teu esclat, com una rialla de carn, omplia nius d'intensíssimes onades blaves i no et navegava mai la por. Però deixares la mar òrfena de continents i sirenetes i vestiren de dol la xiqueta dels teus ulls amb sabates i llaços pescats en els teus gestos. Romandries espill i retrat en parets velles i invisibles. Un epitafi de flors et rega la memòria, perenne, amb so de campanes immarcessibles. T'afaitaves roses de vidre i crisantems i cantaven matiners els galls al corral. Soledat et lligava el saquer de les promeses i trencava la boira enmig d'estrangers nus. Bullien al cabàs els queviures i l'amor i encetaves la terra amb un lligó de preguntes. Llauraves els dies amb sabor de romaní i el teu front era un estel de lliris contents que interrogava la llum. Les aloses obscures del camí calvari t'esperaven al capvespre per apropar-te la nit amarga de gesmils i la boca de serps que tenia el segle quiet. Innocent de dalles passaves la mà pel muscle de la vida i tancaves un ull als retrats. Paraves perills i t'estiraves com un peix, valent com els desarmats et cobries el sol amb una gorra i comptaves balons d'acer mentre darrere et plovien cabells de passió i aquella veu et significava per sempre entre els meus mites alçats en calaixos de fang. Perfumes, Pasqual, les pestanyes d'un somni breu amb intens esguard i alè de tarongina. La xiqueta dels teus ulls s'entreté amb la pluja i juga a l'atzar a les boletes del teu fang. Amb una tella de pitelis tendríssims et compta els cabells i et fa al pit un sambori d'innocents coloms. Només un silenci d'aixols i corbelles mudes amera el verd i els batecs de les arietes, perquè la teua mort s'escampa pel terme freda, com una primavera de núvols que estralegen. No tenies l'edat i el sol et solcava l'ànima, però un eclipsi de taronges et endugué la veu i la flaire de clavell que t'habitava. El suc del teu record sura entre les nines d'aigua i és foc de juny en les cireres i el blat, encès que t'estranya en un sedàs de llargues llàgrimes.
No tenies tan sols la música necessària per deixar l'horta sense la rella dels teus ulls i els vestits de colorins vius d'una princesa que botava i corria a les voreres del temps per tornar sempre la mateixa barca de dol. No s'ha escoltat enlloc un silenci com el teu. Inútilment criden a morts els salzes ocults. La mar s'eixuga la pena amb peixos de fum i sota els xops del teu carrer ja no cusen saragüells ni canten les dones d'escuma. La nit és una tempesta d'agulles saqueres que apedaça l'herba ferida de tots els vents i tu t'has unit a la terra com una illa d'ossos marins. Tens la jaqueta neta de pols que no vol la xiqueta de dol tirar-te terra damunt perquè sigues a les nits com alguns àngels. Tot ho recordes mentre m'endreces ara el cant i em tanques l'ull en fornades de gris i estels, aquest estiu tan llunyà en què han desaparegut les pritres estimades com a flors de llum. Nules batega un silenci de llunes ferides. Llogar-se a la plaça és un rogle de brisa trista, tan soterrat, Pasqual, sense sol entre oliveres i oronetes de marbre escopeixen inferns. El fil dels llençols s'ennuvola de pena blanca. Les moreres del carrer ja no t'escolten dir que la vida és un córner que sorprèn al contrari i ja no piulen els teus passos espardalets. Dorms un son de llargues mareselves i silencis marcits. Tota la sal dels teus llavis les d'alvia la terra i les novenes resen pel teu bes. T'has mort sense deixar que et feren patir les nines. Com un tremolor perpetu llaures amb la boca un niu de versos i pedres de brossa oscura, un camp d'empremtes mullades de llum i la memòria de les sèquies que t'han guarit. T'has mort i perdures com una brasa viu i fràgil, com una animeta que no ha anat mai al cinema. Els pòsters humils de la teua princesa bullen escenes sense color regades pel teu nom. Avui plores, un terratrèmol de pèrdues fondes, un estatge de soledats amb ulls de cristall, la tristesa de totes les carícies d'aigua. Avui plores, Pasqual, el blat etern dels teus estius, la condemna viva de no somiar despert, els bacs sense baranes i el graníssol absurd que no comptares. Avui plores, viu enmig d'un bosc, i lladren els gossos amb calentura d'abisme. El fullam et respira el gest ombrívol i verd d'absència i causa redolons per un miracle d'herba espessa que t'ha crescut al pit. Vius entre cards que t'ha estès la matinada al terrar dels teus dies, lliri de fang, signe de llum, estany de silenci. Poetes d'argila petlen el teu cos de pluja perquè has estat trobador de somriures al vent. Flors com a versos arremullen el teu cadàver de solemne bellesa i emmirallen la por. Et cantaren de nit tristes llapisseres òrfenes. Et ratllaran de paraules el món i les celles, que no hi ha oblit que et capi a la butxaca ni mort que puga matar el teu esguard de lluna. Ha escrit la metàfora de 3 vides tendres. Has pintat de vers la solitud dels catxerulos i creixes encara paisatge d'atzurs amargs. En fira desolada abandonares els poemes com cavallers de cartró i sènies de llum. S'han acabat els torrons i les pomes van de sol i de dol. A les barques només s'escolta la teua angina de síl·labes desfetes amb fred de fum i lliris. Només un espill de núvols t'ha segrestat l'aire i la sang de colom fèrtil que li regava l'ànima. Només, Pasqual, un instant ha cremat tots els grills, un epicentre de fosca, guerra i paura, ha fet trontollar el món en els teus ulls d'algeps. T'has mort metrallat de joventut i primaveres i has deixat la casa buida de silenci. Els perols de llet es queixen mus de ràbia i les perxes humils plora la teua roba, encesa de fred i nua com l'eura ferida. Tots els capvespres el sol pregunta per tu i a les moreres bullen epitafis d'aigua. Fou de sobte, com un llap de crises gabardines, en el pit de la nit i et cremà un somriure el rostre. Morires mentre cantaven sirenes en la mar del teu cervell. Ara t'escric
poemes com pilons o signes de pedra sobre la teua existència, làpides de versos per cantar-te la cintura fresca i sòlida que encara et pertany com abans. Et pintaren una corbata com una illa de llapis en l'oceà profund del teu retrat. Mai no pescares mabres ni zebres en els somnis, però una xiqueta d'ulls d'argent t'ha imaginat soldat de totes les èpoques en la pantalla dels seus dies de fam i heroi en tecnicolor. T'ha pensat en secret, com en la vita e vella. Mai no mor la mort de veritat en el cinema, ni s'acaben els prínceps que van en bicicleta. No vaig conèixer la teua rialla com un vals que omplia d'alegros els minuts i les hores en què alenaves. Ni les gorres, ni el teu gos, ni les espardenyes que feliçment embrutaves jugant a l'impossible amb la valenta vida, ni la música de les teues veles i vents, ni les llàgrimes del cor en una vella fosca. Però et recorde, Pasqual, com es recorda la brisa i t'evoquen la cansada nit de les acàcies quan la mar ha emmudit de pena blava i peixos i et veig travessant camins sobre un cavall d'enigmàtica bellesa. No t'has mort encara. Una allau de paraules viu en la teua fossa i canten els rossinyols mentre el sepulturer et separa de les roses absurdament. Pasqual festeja versos a la reixa de casa i sap que hi ha serps que arrabassen un fill. Uns bolquers de lluna blanca s'amaguen als ulls de la nit més deserta. El ventre desitjat és un escapulari de turment per a l'aigua. Mor un infant, com els cànters que van a la font, i cap oroneta no confessa que ha nascut. La vida té planes en gris on no calfa el sol i el terme reguers de cendra silenciosa. El bronzir ferèstec de l'hivern és una cova de planys amb toques negres. La mort volteja sòrdida una frondositat de tarongers i campanes. Qui et rescabalarà de tots els anys absents i de la neu que mai no t'ha solcat les empremtes del rostre? Quin cànter cantarà content contant la teua mort d'aigua i els eixams de la pena? Les cadires a la fresca fan un buit d'estius i palla dolenta. Les cigonyes han fugit en un ramat de veus que t'anomenen company. No morires de malaltia ni mala volta, sinó de vida. No morires si no t'has mort, però no hi ets, quan les cireres esborren el gris de les hores. Les papallones tenen ales de foc despertes i viuen el teu somni etern en un vol trencat de llunes i espills que travessa la teua ànima. Nereu 3, com una trinitat humana i vella. Nereu 3, 3 vèrtexs humils d'un triangle tendre, una família amb mira i mides i llar. La dona àngel, la xiqueta dels teus ulls i tu. Compartíeu la pluja, el pa, el fred i els dies amb una alegria pobra, caldria dir sana. Nereu 3 fins el 9 de gener del 36. Una ràfega de punys amarà els horts de guerra i ploraren els cànters canterer de casa. Fou una matinada de lluna de llum fosca. Plogueren ferides sobre reguerots i aixades i d'ençà el plany vestí de negre tota la història. No fou just, perquè ara estaries ací destriant músiques d'herba per als davantals dels teus àngels i collint fruits d'arena per als ventres de mar. Nereu 3 com una trinitat humana i vella i un cataclisme de sobte trencà el calendari. Has volgut estirar el temps fins a aquesta nit i has tornat del pou a mar per veure de la vida, a globs alegres i assassinar la matinada que s'escolà com un ventijol pel teu balcó. Ara vius en blanc i negre sobre els poemes que et criden eterna i certament en areny de boques assedegades i ulls ensegats. Has tornat per retornar-nos els coloms i els camins que llaura la mar en les preguntes. Sota els xops i les morers del camí calvari, invisiblement, a voltes, no passeja ningú, ni es morsen els records coents de tanta boira.
Tota l'eternitat et capara a la butxaca i escridasses tots els nostres mals amb ràbia. Beneeixes la lluita i les nostres morts, els pans i els peixos de les nostres barques d'aigua, les minetes d'oli d'un temps i d'un misteri. Plores i sues, arrecerà de roques blanques, la distància d'aquest abisme oceànic, el paisatge d'ossos pobres del teu alegrís. Rius, amb esquelètica membrança el sacudix d'un sol que trencava les espardenyes de foc. Signes amb el teu nom el pit de les mares selves i escrius un epíleg intensíssim a la vida. Imagines la remor de la mar als capvespres, amb una fonda recança de pluja i sal. Saps que les roses despullen la flaire de mort que ha ferit les cases del fred. Recordes la llar encesa, tot el gener i el blat de les paraules, l'encenall del riure amanit en les teulades i que la calamarsa del sentitx al teu voltant. Cantes mentre te'n vas entre la boira humida, la basarda absurda que fa aquest temps sense ales. Oblides la memòria en una sària de sol i recapte, lentament t'esmunx en una barca de silenci. El teu front de clavells intensos fenyeix la llum de les crisàlides i absents els llavis diuen els lladrucs solitaris del teu gos, Ney. Abillat, amb un paraigües de fum eternitzes la pluja silent de totes les tardors. Camines per una ruta roïna de rellotges muts, ara que les oronetes entretenen l'aire. Cap soledat no omple de brisa l'absència. Només l'aigua del teu riure cissella els paisatges que t'han presentit la pell en les fulles del bosc. Has perdut, Pasqual, la cançó infinita dels arbres que et miraren a l'alba. Has intuït la presència del fred a les mandíbules, la tristesa fonda dels pous que t'acompanyen. Dubtes de l'immens blau que, esmaperdudes, fan les teulades a la nit i penses la remor absurda de les ferides. Després de tu, hi haurà genets que cenyiran la cintura del capvespre amb clavells d'espuma. Floriran lletanies en les roses del somni, trobarà el blat la calitxa i la font de llunes, tremolarà la pols en un llampec del teu nom. Després de tu, Pasqual, continuarem esperant l'hora tèbia de les papallones i de l'argila. Mira, Pasqual, com les abelles fan florir l'arbre, com la porra gira l'estable de la membrança. A la pallissa dels horts i dels llorns la llum estiregassa les teules i els conills arrapen al córrer les ungles i les dents del teu silenci mullat. Pollastres matiners segaran la teua angina de fum i l'epitafi que et fa l'aigua al pit. Ui, torna a ser gener i tu és príncep unànime en els matolls de cendra que et tinyen el futur de papallones estranyes i boques de neu. Saps que la fam ferirà el fem i la fusta fràgil de l'esquelet de sang que habita la teua absència. I saps els noms de les illes i els crisantems que ha sembrat la matinada a la llar del teu goig. Recordes les preguntes dels xops i l'ombra eterna que broda la lluna sobre les teues sabates, el fred que et soterra en la car viva d'una filla i el catret mut que et vela les roselles blanques. Vius en un llampec obscur de lenta soledat i aprens la sentor de les mares selves òrfenes. Tota la mort és un càntic de gingebre fosc que perfuma la son de bosc de la matinada. Tu te'n vas entre marges nus i freda esperança, mentre en cistelles de núvols s'advé un univers de carícies perdudes. Plores, Pasqual, l'hora grisa del teu viatge absurd, la calamarsa trista dels carrers que no respires i el vell cresol de les teues despulles. Aixòs de neu criden desfés la basarda de terra del teu naufragi. Al terme germinen plors i campanes de dol, tarongines d'acer congelen el foc de l'alba i cauen les fulles desertes del teu somriure. Un calendari de monstres sojorna a la casa en blanques parets de pluja que desxifra signes. Ara és Nadal,
des de fa 64 oblits o anys de la teua partença de palmeres. Els coloms del teu destí de magranes incertes parrupegen la mort a l'estació de l'aigua i poetes pobres allàs de núvols t'escriuen els mots que t'han robat la calavera immòbil del silenci. Torna, Pasqual, per collir a estalles pètals madurs de la matinada perduda, per conjugar els verbs de tots els focs d'una infància ferida de fuig, de buits. Als teus cabells seu la lluna que no recorda la veu del riu del teu cervell ni el vent raviu de l'ànima. I sobre el somni del teu arbre de temps desert encén les nadales com als carrers pausadament s'encén el no res.